Ens trobem aquí a l'Arxiu Municipal de Barcelona. La instal·lació, com ja veieu, és vertical. A l'hivern tenim més potència, però tenim menys energia. Per què? Perquè hi ha menys hores de sol. És la primera promoció que es feia de renovables, no mai s'havia fet aquest grau i el vaig descobrir per internet. Nosaltres aquí fem el manteniment elèctric i el mecànic, com ho fem el mecànic? Aniríem per aquí, aniríem mòdul a mòdul fent un reapret. Hi ha instal·lacions de façana vertical que venen uns paios, es pengen i fan la revisió amb cordes. Això depèn. Soc el responsable de manteniment de l'empresa Tersa, del departament de fotovoltaiques. El meu dia a dia és gestionar l'equip de manteniment, que les instal·lacions funcionin bé, anàlisis de dades i d'incidències. M'estàs enganxant, eh? Sí. Talla. Em va motivar aquest cicle que m'agrada el tema de la tecnologia, canvi climàtic i el sistema de les noves energies, vaig pensar, com que és un cicle que tampoc es porta fent durant molts anys i que tampoc el fan a gaires llocs, vaig dir, segurament hi haurà bastanta sortida en aquest cicle i efectivament. Em va interessar molt que fos algo que té molt de futur, ja que necessitem les energies renovables en el nostre planeta ja. I aleshores em va interessar un munt. Bé, els joves tenen un paper fonamental en la transició energètica perquè ells són el motor de canvi i, per tant, una aposta per una formació amb energies renovables, amb sostenibilitat, contribueix a un futur millor també per ells i per al conjunt de la societat. Alterna contínua, només dues opcions. Alterna, molt bé. Per què? Per què? És que jo he estat en tu lugar, eh? Els meus estudis van influir molt perquè al final vaig acabar o estic en l'empresa on vaig fer pràctiques. Em va influir moltíssim per poder desenvolupar la feina que estic fent.